Jo, la meva idea no era d'estar anys i anys. Jo volia pagar i vindre món. Què va passar? Doncs jo després anava tinguent carta de la meva família, dels meus pares, que eren majors, però encara no eren molt vells, 5 germans que tenia, molts nebodets. Jo quan tenia carta em posava a plorar. Així m'ofegué i no he tingut d'estar. I ell, perquè no vinguera soles, va dir els jefes d'això i me'n vingueren tots. Després m'ha tornat. Per un costat, allà tenia persones també que es portaven molt amb mi, vaig tenir pesar de vindre més, però per l'altre sí tenia molta família, sí. Fins que me'n vaig vindre, degué estar quasi 3 anys, com a encimat. Ai, sí, jo soc molt cimatera. I si parlem de tradicions valencianes, poques com la de jugar a pilota. Abans, a Simat era més habitual jugar al trinquet ubicat al carrer del convent. En l'actualitat, només es pot jugar al carrer perquè el trinquet no està en funcionament. A Simat tenim un trinquet que crec que és el segon o el tercer més antic de la comunitat valenciana, del 1893. El meu bisabuelo va ser el primer que va obrir el trinquet a Simat. És propietat de mon pare i de mon tio. Era ma abuela l'ama del trinquet i ara ha passat a ser de mon pare i de mon tio, però està tancat per al joc. Sol és desbat. Este carrer del convent on hi ha el trinquet ens porta directament cap al monestir. I potser li haguérem pogut posar eixe nom, perquè el monestir que trobem ací és un dels més importants de la comunitat, el de Santa Maria de la Valldigna. El monestir per nosaltres és el més gran del món. I només volen que vinga gent a veure'm, perquè veguen lo bonic que és. Conten que quan Jaume II el Just va passar per ací, va opinar, literalment, vall digna per a un monestir de la vostra religió. I mira, d'un coll vam tindre un monestir i un nom per a la nostra vall. El monestir va començar a construir-se l'any 1298, segurament sobre les restes d'una antiga mesquita àrab, que per la dominació àrab durant tant de segles, i és l'edifici més emblemàtic que tenim, no solament els cimaters i les cimateres, sinó també tot el País Valencià. És un punt essencial de la nostra cultura i també de la nostra economia local, del turisme. Va créixer tant en notorietat que al segle XIV ja era el més important de la corona d'Aragó. Així han sigut abans, ni més ni menys que un papa, Alexandre VI, el segon papa Borja, i el famós César Borja, que era fill d'Alexandre VI. I com que ja sabeu que en eixe temps Església i Estat eren la mateixa cosa, el monestir tenia privilegis com ara poder jutjar els seus vassalls. Serà eixa la raó per la qual este xiquet en fuig a tota pressa? El monestir, després de 1835, de la desmonetització de Mendizábal, va passar a mans privades. El que és l'església era ni més ni menys que un magatzem, però que van començar a enderrocar alguns dels edificis més emblemàtics, com per exemple el refectori, la sala capitular, etc. Fins que el monestir no va ser comprat per la Generalitat l'any 1991, no va començar a reconstruir-se. Molt a prop del monestir trobem un dels punts més importants del poble, la Font Gran. És rellevant perquè esta font ha sigut de tot. Abeurador per al ramat, piscina natural per als xiquets a l'estiu i, per descomptat, subministrador d'aigua per a les cases de Simat. Un esdeveniment molt important va ser la construcció del llavador. En ell, a banda de fer la bugada o comentar l'actualitat del poble, també es feien altres activitats, com ara remullar la xufa i el tramús. Però també la matança d'animals o la neteja del peix. M'imagine que l'aigua no estaria per a nedar eixos dies. Entremig de les dues zones del llavor estava una espècie de matadero que no estava en contacte amb l'àudia, sinó que estava una miqueta més per cavall. I així no l'aprofitaven per rentar l'animal i després ja cada un s'emportava la seva peça i feia els seus embotits i la seva manipulació de la carn.